València i el primer que em vaig enterar és que hi havia una manifestació perquè havia hagut càrregues policials. Entonces vaig anar i el clima era un clima molt violent, molt tenso, molta tralla ahí. Entonces tenia molts amics que coneixia des del 15M, que van estar molt implicats i que havien estat corrent pels carrers fugint de la policia i entonces em van dir, tal, està passant això, perquè jo no mirava els diaris ni res, jo acabava de vindre d'Erasmus i estava en l'altre món i em van dir, està passant això, tal, vine, manifestació, no sé què, i ja ahir va ser quan em vaig clavar un poc sobretot en la part més universitària, en la facultat d'Història, recorde, va haver assemblees i coses i ahí sí que vaig estar. No sé, bàsicament això és la nova implicació ahí, no va ser tant com en el 15M o en altres coses. No crec que la policia actuarà de manera proporcionada. Suposo que tenien ordres o va haver un error ahí en algun punt, algú se li va anar la pinça i va donar unes instruccions que no eren proporcionades a el que estava passant. O sigui, se'ls va anar de les mans. No sé si va ser del govern o de la delegació del govern o el cap de policia de València, però algú se li va creuar un cable i no la va liar. Va ser com un reviscolament del 15M. El 15M va ser un punt de partida, un punt d'inflexió en el panorama polític i social valencià, va ser, europeu, és un canvi. Abans del 15M les coses van d'una manera i a partir del 15M les coses en Europa a nivell de política van d'altra manera. Entonces, des d'aquest punt de vista, el 15M va fer un canvi brutal, va tindre molt de pes, té molt de pes ahí contingut en aquestes acampades, en aquests dies, i el fet que l'any següent, quan ja la gent havia vist que les acampades havien degenerat, veure que l'any següent tornava a haver una gran mobilització en València, va ser molt significatiu d'aquest canvi que havia creat el 15M. No el 15M per si, sinó les circumstàncies, les mateixes circumstàncies que havien creat el 15M eren les que demandaven que la gent s'implicara molt més en política perquè les coses estan com estan. Entonces, veure que un any després del 15M ocorrerà això és també molt important. És una mostra del despertar de la societat. El tema de les manifestacions sempre és això, serveix per alguna cosa. Sí. La Primavera Valenciana va ser és un dilema, perquè es crea a partir de que algú de l'alto mando de la policia dona unes ordres que no són proporcionades. Entonces, la reacció que es crea ahí és en contra d'aquestes càrregues policials a xiquets, és en contra de pegar-li a xiquets, per tant, és una cosa tan òbvia que costa veure quina profunditat, quina transcendència té a nivell polític. No és com una manifestació que vagi en contra d'un punt més concret de la política del dia a dia, perquè era un rebuig total a com estaven fent les coses en aquesta setmana, en aquesta actuació policial concreta. Entonces, veure-li més transcendència ahí és delicat. Però sí que és cert que tot el moviment social que va haver, la presència en els mitjans, tot el món molt mobilitzat, sí que és un símptoma de que el panorama polític està canviant molt i que la gent està implicant-se molt més. O sigui, això és el toc d'atenció que cal donar. Igual que ara fa poc en Burgos va passar lo de Gamonal, a la mínima, el clima està tan caldejat que a la mínima que n'hi ha una xicoteta problemàtica, tot el panorama social salta. Entonces estem com molt irascibles, la societat, estem molt demanant que les coses es facin bé. Quan alguna cosa es fa mal, estem tots allà al carrer. Entonces, la Primavera Valenciana és una mostra més d'això. Les manifestacions i aquesta classe de moviments socials tenen la característica que són molta gent, molt diferent, que en un moment molt puntual es junten
i creen una força col·lectiva molt important, però després cada un torna a les seves vides. Entonces, és molt difícil que aquestes coses duren. Són coses caduques per se, o sigui, tenen una... Ja saps que no va durar molt, però l'important és l'impacte que es crea en aquests dies molt concrets. Entonces, no tindria ningú sentit que algo com el 15M fora durader, perquè es crearia una institució, es formaria algo estable, que és just el que no es vol, és a dir, perquè al final la gent ahí, si hi ha gent que no té res que fer i està ahí, o... La qüestió és que aquesta classe de moviments socials són puntuals, són com una flama, apareix, crema tot el que hi ha i s'apaga, no té més duració. Entonces, molta gent que està acostumada a ritmes més lentos, crees una associació, crees un partit polític, dura anys, fa no sé què, va fent cosetes. La gent que té aquest punt de vista sol veure que aquestes coses com el 15M són coses fallides. I no, al revés, o sigui, són coses molt intenses que per la seva configuració han de durar poc, duren poc i deixen huella, deixen la seva impronta ahí ben marcada de mira, tota aquesta gent vol tot això. Pum! I ho deixa ahí i ho deixa clar. Després cada un torna a sa casa perquè tenen que fer la seva vida, però aquesta huella està ahí. Per això no crec que ara estiguen en un moment d'haver-se calmat o haver-se tranquil·litzat o que la gent està tornant-se més conformista. Simplement que la gent està vivint la seva vida, però la mentalitat està ahí. Entonces, a la mínima que passe algo, tornem a saltar ahí. Abans, una revolució tardava 1000 anys en fer-se. Ara tarda 1000 dies en organitzar-se. És a dir, els temps han canviat moltíssim. Antes enviaves una carta que la tenia que enviar un tio que anava a peu o a cavall per arribar d'on Tinyent a València en un dia o dos. Ara envies un tuit i tens... Vull dir, hi ha hòsties en València, tens manifestacions als 8 de l'esprà en totes les ciutats d'Espanya. Per això, vull dir, el Twitter i Facebook, les redes socials, tenen un paper molt... un paper determinant per a que es puguen ocórrer aquestes coses. Que les xarxes socials tenen molta importància, són fonamentals, però crec que el boca a boca és el que més funciona igualment, o sigui, això no es perd. La gran mobilització o la visibilització que té això sí que sorgeix d'ahir, però al final la gent que anem perquè estem en aquest cercle i ens arriba la informació de manera més propera, no d'una manera tan abstracta com ho llegis en Twitter i al carrer. Això jo crec que encara, que sí que funciona, però que encara li falta molta trajectòria per a que funcioni de manera ja més massiva. La mateixa situació, el mateix fet cultural o sociopolític que ens du a eixir al carrer per a reclamar certes coses és el mateix fet polític que ens du a votar a partits més minoritaris. És el desencant en la manera de fer la política tradicional, el desencant en els dos grans partits, en partits de masses que tenen unes maneres de funcionar massa massives, massa venudes a la publicitat, al quedar bé, massa assentades en les institucions, i això és la clau de tots els problemes. És a dir, les qüestions polítiques de les que reneguem són les qüestions polítiques que aquests partits polítics han d'assumir pel fet d'estar en el poder, pel fet d'estar en el poder tants anys i voler estar en el poder tants anys. Entonces, la manera de renovar això és eixint al carrer i dient els que no està bé i és votant també a partits minoritaris. Per tant, és un desencant que es manifesta tant en manifestacions i en moviments socials com en un canvi en com funciona, en el panorama electoral, bàsicament. És inevitable que en els pròxims... que d'ací 20 anys serà una cosa molt diferent, perquè sobretot per la renovació generacional, la gent major que vota al PP va anar morint. Això és així. A partir d'ahí el canvi està ahí, està latent.